Dins de la programació d'actes per celebrar la Diada de Sant Jordi i la cinquena setmana de la llengua catalana aquí a Esparreguera, aquest dimecres 22 d'abril del 2015 ha tingut lloc a la Biblioteca Municipal l'Ateneu d'Esparreguera dos interessants actes. El primer, la signatura d'autors esparreguerins. 5 són els darrers llibres publicats. Fins al final, 1714. Dels escriptors Manel Ruiz i Xavier Moreno, publicat per Chiado Editorial l'any 2014. Esparreguera, capital de Catalunya, durant 92 dies l'any 1821, de Josep Puig i Jorba, publicat conjuntament per la Diputació de Barcelona i l'Ajuntament d'Esparreguera l'any 2015. La vida és corta y luego te mueres, de Liona i Enric Pardo, publicat per Reservoir Books l'any 2015. Altre títol és Off at Records, d'Oriol Malet i altres il·lustradors, publicat per Jot Down l'any 2014. Finalment, el darrer llibre, I et despertes mentre les papallones filen, de Nina Delua i Joana Santamans, publicat per l'editorial Coma Negra el 2015. Després de les signatures, ha tingut lloc un concert en el que han participat dos grups musicals, el Big Bang d'Esparreguera i el Marching Bang de Martorell. Tranquil, agafeu, agafeu.
La Dolors va fer un parell d'anys, la Maria fa un parell d'anys, ell fa un any i mig, dos, ell és jovenet. Vostè. No, vostè no músic. Ell és pianista i ara l'últim any es va animar a la trompeta. Jo des dels 7 anys, senyora. Doncs ara farem una peça que li hem titulat El Joan de Seins. El senyor Joan es tocarà l'entrada d'aquesta cançó. Quan vulgui, mestre.
és tot un compàs, tot un intríngulis, i com que tenim joves que apreten molt, aprofitarem aquí per presentar a la bateria l'Alba. Thank you.